Poso més gran, sí, que serà més fàcil. Sí. Bé. Com què? No passa res. Ara quina és aquesta? Com es diu? I aquesta? Mira, els que han fet pissarra i per què s'asseuen. Aviam aquesta obra d'art. Ai, que escrivim música. Els Picasso. No passa res, Jan. Dóna-li la Clara, dóna-li el retolador a la Clara, que ho provi ella. Si ho feu més gran, serà més fàcil. Com més gran, més fàcil. Això què és, Clara, que dibuixes ara? La negra, molt bé.